Bon dia, avui JN Produccions nos trobem en Sant Rafael del Riu, aquesta meravellosa localitat del nord de la província de Castelló. Bueno, vostès saben perfectament que ja és l'època dels bolets, no? I tradicionalment aquesta localitat, per aquestes fetges, ja està a punt d'inaugurar la 5a Fira de la Tardor, artesania, tradició i bolets, que aquest any, gràcies al temps que està fent, n'hi ha molt de bolets i és una de les coses importants d'aquesta fira. També una de les novetats que després la regidora de Cultura i Festes d'aquesta localitat, Salomé Alemany Borja, nos explicarà les novetats d'aquesta nova edició. Però n'hi ha que recordar, abans de parlar en ella, que la fira dona inici el dia 12 d'octubre a partir de les 12 del migdia. Salomé Alemany Borja, molt bon dia. Bon dia. Regidora de Cultura i Festes. Avui anem a parlar una miqueta de cultura i també de festes, perquè la 5a edició de la Fira de la Tardor se mereix les dues coses. Sí, a veure, ja és prou que haguéssim arribat a la 5a, però molt bé. Bueno, vostès quan van fer la primera, se pensaven que això s'allargaria fins a una 5a i possiblement fins a més anys encara? La veritat, la gran majoria de gent no apostava molt per aquesta fira, però hem donat que parlar bastant, perquè sí, ja és la 5a i porta molta gent. Efectivament, nosaltres estem venint cada any i cada vegada veiem més gent i el més important, gent de diferents comunitats que venen a disfrutar d'aquesta 5a Fira de la Tardor, que serà el dia 12 al 14 d'octubre. Que la gent no confiava en vostè o en l'equip de govern que això sortigués bé? Home, no és així, el que passa era la temàtica de la fira en si, perquè, clar, bolets, perquè si no tenim bolets aquí, però, clar, era una forma de buscar una cosa diferent a lo que hi ha pel costat i la veritat que ha sortit molt bé. Jo me recordo que a festes vostè me va dir, és que nosaltres som el que donem el pistoletazo de sortida en les festes dels pobles, no? Les millors orquestres venen aquí primer i els altres se fijen si va o no va. La primera fira del bolet se pot dir també, no?, de les nostres comarques. Home, del bolet sí, de la nostra comarca sí, perquè verdaderament sí que potser a Beseit sí que se'n fa una, però sí que no és molt comú que es faci per aquí. Innovacions, Vostè sempre el pistoletazo de sortida. Bueno, el que hem dit a la presentació, una de les principals novetats d'aquest any és que són a més de 2 dies, 3 dies. Aprofiten vostès el pont de la Comunitat Valenciana, divendres dia 12 fins al diumenge 14. Pues sí, la veritat és que els firaires que vam anar contactant, ells mateixos ens van donar la idea, perquè van dir, ja que el dia 12 és festa, podíem fer els 3 dies, i la veritat, ho vam parlar i sí, hem arribat a cap. No passa res, 3 dies, a mi un poc més pesat, però sí. Beneficiós també, això vol dir que els expositors que venen cada any tenen ganes de vindre a Sant Rafael. Sí, la veritat és que sí, estem molt contents de cara a ells perquè sí que responen. Sempre hi ha novetats, hi ha persones que potser es donen de baixa, però normalment sempre tenim clients fidels a nosaltres. I ara que ha dit això de donar de baixa i donar d'altes, més o menys la participació, com els anys anteriors, com està la cosa? Quants expositors i quina matèria més o menys? Perquè me recordo que vostè sempre me diu no serà massificat el mateix producte en les parades, sinó que serà una cosa selectiva, no? Sí, sempre intentem no massificar ni solapar diversos productes iguals. I la veritat, d'expositors, com sempre, tampoc no la volem massificar en moltíssims. Intentem la 50a, 50 i alguna cosa, però ja més no trobem que sigui un poble que volguéssim, sent expositors, que sí que podríem, però seria més de lo mismo. Seria millor duplicar el treball, duplicar l'espai, duplicar moltes coses, i val més poco que bueno que mucho y barato, ¿no? És un dit, no sé si és així el dit este. Sí, algo paregut, sí. No? Val més poc i bo que molt i ruït. A menys mal que la tinc aquí a la regidora de Cultura, que els proverbis diuen que és cultura també. El que estem dient, bona època del bolet, no? Suposo que també hi haurà parades ja exclusives del bolet. Això és el que sempre ens passa, que sempre ens falla gent del bolet, perquè en aquesta zona d'aquí no n'hi ha que es dediquen al comerç així, o se'n van a fires molt específiques, potser al nord de Catalunya. Però sempre n'hi ha parades de rovelló. Però sí, sempre intentem que hi hagi, clar.
Inclús comerços de la localitat, aquest dia fan pastissos, fan de tot basat sobre el rovelló, no? O el bolet. Sí, sempre també a veure la temàtica és el bolet i intenten introduir-lo dins de les seues creacions. Bueno, comencem a repassar ràpidament, no? No anem a puntualitzar acte per acte, perquè se repeteixen cada dia pràcticament, no? El que sí que és bonic és la presentació, la inauguració. Veure la reina, dames, el grup de dansa, els acompanyants en la plaça de la Iglesia, és bonic això, eh? Sí, bueno, és la pistoletazo de salida, és la... El moment, no?, de dir, bueno, ja comencem la fira, ja tot el treball que hi ha hagut aquí detrás ja dona la seva culminació. Ja dona a sortir a flote, no? Sí, claro. Però és bonic veure que surten d'aquí de l'Ajuntament, que encara no s'ha inaugurat el nou, ja si en cas després donarem alguna pista, sortir per aquí, passar per davant de l'Ajuntament nou i arribar a la plaça de la Iglesia. Sí, claro, vull dir, és un gust, no?, que tota la gent s'acople i que vagi, no?, com arropante en este acte. I després el grup de llances, que des de luego és meravellós veure la plaça de la Iglesia replena de gent presenciant. Bueno, i a partir d'ahí ja els parlaments, els típics parlaments, no els facin molt llargs aquest any, I després ja la inauguració. Sí, bueno, els parlaments intentem no fer-los mai llargs, no? I ahí ja, el que ha dit vostè, el pistoletazo de sortida, no? Claro. Vull dir, ja totes les parades ja estan en pleno rendimiento i hi ha 3 dies d'acció. Feien 3 dies d'acció que vostès han pensat en tot, no? En gent gran, gent menuda, contacontes, el típic sopar a la nit de bolets i conill, que, escolta, els carrers se queden menuts este dia. Quantes racions de conill en bolets fan vostès? Home, pues quasi 300 van a ser, de 250 a 300 normalment. El que nos estigui veient i si vulgui apuntar, quin dia és? És el dia 13 per la nit i bueno, té que vindre a comprar el tiquet aquí a l'Ajuntament i ja està. Mira, el dia del meu cumpleaños. El dia 13 d'octubre vindrem a sopar conill amb bolets. Me farà una copeta de cava, no?, per celebrar-lo. Claro que sí. Sí. Bueno, a continuació, pues, també el típic exposició de joies, no?, en exposició i després un desfile. Sí, bueno, ja fa uns anys hi ha una joieria de la Sénia que se presta a fer-nos això, però això és per al diumenge, que és que ho fem en diumenge, utilitzar les xiquetes a les dames i tal, o sigui que, clar, les abueles totes contentes i tot. I fa el desfile de les joies de temporada. A part de que té una exposició també aquí al poble, que la pot visitar tot el que vulgui. Això, i el contacontes és el divendres a la tarda, no, crec? Sí, el divendres a la tarda també, ja sempre diem que contemplem totes les edats i una part important són els crios, claro. I també continua una cosa gastronòmica, no?, que n'hi ha que dir que la gastronomia sempre està al peu del canyó en totes les fires, no?, que és la tapa tour. Que n'hi ha que dir que els bars participants són el bar La Parada, bar Fibla, bar Alaska, estació de servei Sant Rafael, i que per solament 3,50 € tapa i beguda. Sí, bueno, ja fa des del primer any que es va fer la fira que fem això, esta ruta, que la veritat els bars sempre estan molt contents i enguany introduïm una novetat dins d'esta ruta, que és que se subministraran unes cartolines per als que vulguin. Llavors se'ls ho cunyarà, si proves la tapa a cada bar, se'ls ho cunyarà i quan ja tinguin les 4 cunyades, això entrarà a un sorteo, es ficarà dins d'una urna que estarà dins de l'estand de l'Ajuntament i quan finalitzarà la fira se farà un sorteig. O sigui que cada bar tindrà una o 2 tapes dedicades al bolet. Nosaltres anirem, degustarem una de les tapes, però tens que fer tot el recorregut per poder optar al premi, no? Sí, tens que utilitzar els 4 bars, no pots fer 2 tapes a un bar i a un altre no, o sigui, tenen que cunyar-te als 4 bars. In my solitude, you taunt me with reveries of days gone by. In my solitude, you haunt me with memories that never die.
so sad, with gloom everywhere. I sit and I stare. I know I will soon grow mad in my solitude. I'm praying, dear Lord of God, stand back my love. Això també és benefici, no?, pel comerç local, perquè també els comerços, botigues de comestibles, pastisseries i tot això, també se dediquen al bolet aquests dies. Sí, claro, vull dir, ja t'he dit que tot va enllaçat en el bolet, tot. Bueno, i també aquí tinc la xuleta que nos han passat, que el divendres per la tarda, a les 7 de la tarda, anem a un taller de degustació de textures i oli de la terra de la Sénia. Del territori de Del Sénia. territori Sénia. Sí, doncs la veritat és que... És una de les novetats, no? Sí, enguany vaig estar parlant amb la Mancomunitat de la taula del Sénia perquè fes este taller, que normalment lo fa per diversos municipis, i bueno, pues, encantada de que puguen assistir, que puguen fer-nos este tast d'olis del territori. On se realitza aquest tast? Aquí a la carpa de l'Ajuntament, a la mateixa plaça de l'església. Bueno, escolta, vostès cada any me sorprenen en novetats. Això és bonico, no? A part de lo que ja funciona, lo que no funciona s'analitza i se substituís en coses interessants, perquè l'oli del territori de la Sénia és molt bo, el que tenim aquí al territori. Home, doncs s'utilitzen oliveres mil·lenàries i la veritat se li està donant un renom, a part del seu sabor, que és espectacular. I claro, doncs, vull dir, el que hem de potenciar és el nostre territori, producte de qualitat i del territori. Tot queda en casa, com aquell que diu. També passem ja al dissabte, que n'hi ha l'exposició de les joies. Continua una altra vegada, que on se realitza, perquè no ho hem comentat, on se realitza l'exposició? Sí, l'exposició estarà a la sala de la Càmera Agrària, la sala d'exposicions que tenim a la Càmera Agrària, que està no res, a un carrer detrás de la fira. Efectivament, bueno, i poquet a poquet anem avançant ja i passem... Quin dia més bonic fa avui, no fa ni sol ni res, Bueno, per ser que sempre ens toca sol. Sí, desde luego, canviem. Lo que estem dient. Després, el dissabte a la vesprada, a les 5:30, també un acte que congrega molt de públic, no? Sobretot aquestes mestresses de casa que volen també experimentar sensacions noves i més d'un home que també ve a agafar nota, no? Que és el show cooking. Sí, bueno, doncs tots els anys ja sap que fem el show cooking. Intentem buscar cada any un cuiner, un restaurant nou. Enguany el cuiner serà Marc Martorell, de Motxilla de Sabor, un xic jove, amb moltes idees, que està molt ficat en el tema i que va a molts de puestos. I deportista, perquè jugava a l'humano. Ah, sí? Bueno, això no ho sabia. Quan vingui vostè, quan vingui per fer el show cooking, diu, escolta, Marc, com està el balonmano? I verà com se quedarà sin de pedra una mica. Muy bien, vale, li preguntaré. Bueno, i n'hi ha que recordar que a part del show cooking, los 3 dies, el tapas, tour de tapas, no? Sí, el tapatur, bueno, començarà... N'hi ha que recordar això, Sí, el tapatur començarà el dia 12 i bueno, finalitzarà el dia 14. Està obert des de les 12 del migdia fins a fin d'existències, no? Que diem així. Efectivament, i ojalà tinguessin que ficar el cartelet de agotado existències, Tornem a repetir els bars, perquè la gent ho tingui en compte. Són, espera, que aquí està. Bar La Parada, Bar Fibla, Bar Alaska i l'estació del servei de Sant Rafael. Bueno, i per la nit, el dissabte a les 10 de la nit, no puc fallar, el meu cumpleaños. ¿Qué me invitará? ¿Una racioneta de conill en bolets? Home, claro. Desde luego yo me quedo parat perquè tot l'Ajuntament col·labora en este dia, portant les cassoles des del pavelló polideportiu fins al lloc que se fa, la repartimenta.
però jo me quedo a vegades que la gent diu, fica'n més, fica'n més. Bueno, I vostè és molt severa en això. claro, perquè la ració és la ració, no podem omplir-la a tope para que després, bueno, hi hagi algú que es quede sense, no? Vull dir, prefereixo ficar el que toca i després que si es pot repetir, doncs que es vagi a repetir. Vostè, el raseret aquell, ja el té agafada la medida per saber el que té que ficar a cada plat? Ja són molts d'anys d'experiència. Sí, no? Ja ho té calculat al mil·límetre, no? Más que más. Muy bien, muy bien. Bueno, i arribem ja pràcticament a l'últim dia, no? El diumenge, dia 14. N'hi ha que dir que diumenge, dissabte i diumenge s'obren a partir de les 10 del matí els stands, no? Perquè la gent a partir de les 10 ja sap que està tots els articles dels 50 i algo expositors al servei del futur client, no? Sí, bueno, menys el primer dia que s'obrien a les 12, els demés dies sí són a les 10 fins a les 9 de la nit. Menys també el diumenge, que és des de les 10 fins a les 8. Bueno, i també el diumenge un acte tradicional que n'hi ha molta gent que lo espera per veure les meravilles que realitzen les dones i algun home, que també s'apunta, la trobada de bolilleres. N'hi ha molta gent que lo està esperant per veure les meravilles que realitzen no solament la gent de Sant Rafael, sinó de tota la nostra comarca. Pues sí, bueno, també és un referent, que el diumenge de la fira sempre fem lo de la trobada de bolilleres en els pobles del voltant, i bueno, pues sí, allí veus verdaderes meravilles, com la gent té tanta paciència per a fer això, perquè jo segur que no en tindria tanta. Vostè sempre sap que jo sempre li fico un reto. Aquest any el reto serà que vostè i jo, que jo tampoc tinc idea de fer bolillos, nos podem assentar en una taula i que nos ensenyen a fer bolillos e intentar-lo. Què troba? Ah, bueno, intentarem, va. Mira, farem una cosa, vostè ho fa, jo ho gravo. No, farem los dos. Los dos bolillos? Mare de Déu, mare, no sé el que sortirà. Bueno, també una altra de les novetats d'aquest any, no? Taller de trenat, d'espart i taller d'il·lustració en làmines per a pintar. Això serà el diumenge a les 11. Sí, bueno, fan 2 tallers, l'agrupació esta. Carpe diem de Carpe Castelló. diem de Castelló. Carpe diem vol dir la vida sigue o algo així. Com es diu això? Sí, la vida sigue. No sé, ara no... Després mirarem la Wikipèdia i mirarem. Pues sí, vindran i faran 2 tallers, un pel matí i l'altre per la tarda, a hores que nosaltres hem trobat que té més afluència de gent i durant tot el dia també ells estaran treballant en això. N'hi ha que dir que el diumenge de 11 a 12 i per la tarda també se farà de 5 a 6. I el lloc, el mateix carpa de l'Ajuntament? Bueno, estarà dins del recinte de la fira. Sí, encara no sabem ubicar, no sé on els ubicarem, però dins del recinte de la fira. Hi haurà unes persones que ensenyaran a la gent que vulgui començar a fer trenat i espart d'espart i tot això, és bonic, N'hi ha que dir que és un taller de trenat d'espart i taller d'il·lustració en làmines per a pintar. Té que ser bonic, això? Sí. Una altra novetat. Una altra novetat, claro. Vostè cada any no sorprèn. Bueno, intentem que n'hi hagi, que no sigui sempre repetició, que està clar que les coses que funcionen s'han de fer, però hi ha coses que has d'estirar per un altre cantó. Efectivament. Bueno, i ja arribem a la vesprada, que n'hi ha una xerrada de diversitat micològica dels porcs. O sigui, la gent que estigui interessada en conèixer models com tipus de bolets, doncs aquí hi ha una xerrada que l'explicaran els bons i els ruïns. Sí, la missió és esta, de fer una xerrada on se pugui saber, perquè molta gent quan va a buscar bolets no sap verdaderament si este és bo, si és comestible, n'hi ha que són comestibles només cuinats, però crus no, una mica tot això. Per això jo no vaig a buscar rovellons, perquè sempre agafaria els més ruïns, segur. Clar, els que estan dalt. És que si no tinc que escarbar i fer mal el monte, hombre. Sí, però els bons estan normalment amagats. Sí? Bueno, doncs aquest any es veu que la gent ha escarbat bastant, perquè n'hi ha cada cistella per ahí de rovellons. Sí, la veritat és que ha començat una mica pronte, sí que és veritat que aquí als ports encara no, que és més de la Villafranca o Cantavieja, Mosqueruela, però aquí, per lo que tinc entès, ja comencen a sortir un poquetet ahí dalt, en els ports,
Vull dir que no sé. A vostè li agrada anar a buscar a bolets? A mi m'encanta. El que no m'agrada és menjar-me'ls, però m'encanta. Ah, sí? Vostè que se fica les botes aquelles altes per no embrutar-se els peus i Bueno, caçadora, impermeable o algo? No, perquè ara pues, la veritat és que fa molta calor com vas a buscar bolets. O sea, antes sí que a lo millor anaves en pleno invierno, no? Però ara fa calor. O sigui que vostè és aficionada a buscar-los i no a menjar-se'ls. Ne menjo pocs, la veritat, no és... lo que és el rovelló, o sea, altres tipus de bolets sí que m'encanten, però el que és el rovelló, sempre una anècdota en la meva família, que sempre... El meu té que ser redonet i perfecte, o sea, i xicotet. Va, no me digui. Sí, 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 sí. Mira, farem un tracte. Vostè vol buscar-lo i jo me'ls dona i me'ls menjo jo. Sí, sí, bueno, pues no està mal. Hòstia, mira, tenim que fer bolillos junts i vostè té que anar a buscar els rovellons i me'ls menjo jo. Això senyora vostè, molt bé, molt bé. Bueno, ja arribem a la finalització, no? El dia que a les 8 hores se para. Bueno, n'hi ha que dir que la xarra de diversitat micològica és impartida per Joan Moisés Reverte, que és el president de l'Associació de Micologia de les Terres de l'Ebre. O sigui, tot un sàvio, no?, del tema. Sí, sí, a més és un expert buscador de bolets i a part un expert en la matèria. Pues ja li diré que m'explica algun truquet, a veure, perquè si vas pel monte, per la muntanya, i no els veus, dius que estan enterrats, com ho saps que n'hi ha un rovelló ahí? Ah, bueno, pues un montonet, tu veus la pujadeta, hi ha senyals, bueno, Ah, sí? això, claro. Sí, pues mira, a veure. Mon Ara pare anem camí... Ah, què dius, Sí. ton pare? A veure. Mon pare sempre dia, quan trobes un derroiget, que no me'n recordo com se diuen, busca per allí al costat, que segur que ne trobaràs. O sea, a veure, aviso a navegantes, quan aneu pel monte o per la muntanya i veiéssiu un rovelló o una seta, roixet, pel costat aniran els bons. Això diuen. Mira, el que nos enterem avui de coses importants dedicats al món del rovelló. Arribem al final. Uns tens 3 dies de treball i jo sempre li faig la mateixa pregunta. Quan finalitza, com se troba vostè? Fa allò de... I sempre li dic que me faci l'expressió, a veure com la fa. Ja. No, com? Ja ha passat, no? Ja està. Això no. Estos anys anteriors, les 4 edicions, van sortir perfectes. Home, sí, la veritat és que la gent se volca moltíssim, les associacions, en col·laborar, en que tot surti bé. L'únic que ens queda és que acompanya el temps, o sigui, és que tot el demés ja ho tenim. Hem dit abans que parlaríem de l'Ajuntament nou. Podem parlar? Sí, claro. Quin dia la inauguració? Perquè la gent nos pregunta, escolta, el dia de les festes vas treure la fatxada de l'Ajuntament nou, vas entrar dins, vas gravar el banquet aquell que nos vam fer l'entrevista. Diu, però quan inauguren? Bueno, pues estem en el segon plaç d'obra que estem fent, que va començar el dia 24, i en teoria pues, el dia 24 d'octubre fem la intenció d'inaugurar-lo. Esperem que estigui acabat, claro, perquè vull dir, sí que té un mes d'execució d'obra, però bueno, la intenció és el dia de Sant Rafael que es pugui inaugurar. O sigui, el dia del patró. El dia del patró, sí. Doble festa. Pues bueno, sí, hem mirat este dia pues, perquè pues, a veure, és un dia emblemàtic. Bueno, i m'he oblidat d'una pregunta, que sempre a tots els alcaldes o regidors la pregunto. Qui inaugura la festa? Ai, la festa no, la fira. La fira, pues bueno, encara no ho sé, que sempre el sorprèn, que hasta última hora no ho sap mai. L'Ajuntament sí que vindrà una personalitat, no? Hombre, claro. Que vindrà el president. Ah, no se sabe. Vicent Sales. No lo sabemos. Moliner. Eso es el señor alcalde quien lo tiene. Ai. I vostès imaginen que vingui Ximo Puig? Oh, bueno, vamos. Aquí sería Una carta, bona. festa grossa, claro. Ai, claro. Diu, mira, Ximo, vine, que ja t'he preparat uns rovellonets, aunque estiguéssim una miqueta fora de temporada, però me lo reserva per tu. Segur que sí. Bueno, lo que sí que està clar és una cosa, no? Recordem, no?, que des del dia 12 d'octubre al 14 d'octubre aquesta 5a Fira de la Tardor, Artesania, Tradició i Bolets, on vostè podrà trobar 50 i algo de parades dedicades sobretot al bolet, però també un altre tipus de mercancies que des de luego s'aprofitaran per visitar Sant Rafael del Río. I sobretot també la jornada aquesta de tapatur, que els restaurants d'aquí de la localitat les serviran plats dedicats al bolet. Ja per finalitzar, tens les càmeres, invita la gent a que vingui.
Bueno, pues invito a tota la gent a que vingui a conèixer la Quinta Fira de la Tardor. Els que ja la coneixeu, pues, bueno, ja sabeu de quina manera és, i els que no, pues, bueno, és una fira on hi ha molta qualitat, producte del territori, i la veritat és un referent, sembla que està sent un referent de la comarca. Bueno, escolta, és que no volia dir-lo, però al final és que jo sempre me recordo de frases que parlem vostè i jo. I a fira, a festes, me va comentar de que a la millor per la Fira de la Tardor sabríem algo ja que si se presenta o no se presenta com a alcaldessa. Bueno, encara no se sap això. Encara no? Encara no. Les coses de Palacio van despacio, eh? Sí, claro. Bueno, i per finalitzar, que no anirem a un dels bars que està en tapatur perquè nos feien aquests rovellons o bolets? Pues no estaria mal, no? Què troba? Sí, Sí? jo crec que sí. Vostè, a veure, me diu que no li agraden menjar-se'ls, però té un germà que és una figura de la gastronomia, no? Sí. Què nos recomanaria, Ivan, per fer-los en picaeta, torrats, al vapor o com? Home, Bueno, al sempre vapor se fan al vapor també. Pues no lo sé, però bueno, torrat Preguntarem. segur. Torrat segur. Bueno, com nos recomanaria ell fer-los? Bueno, pues torrats a la brasa que serien, bueno, fantàstics. No? Sí. I de vi, cervesa o què? Home, un bon vi. Un bon vi, Un no? bon vi del territori. Del territori de Canet o... Per exemple. Per exemple, no? Sí. Bueno, Xiulit de Canet. que també estarà, suposo. Sí, sempre. no? Sí, sí, Los sí. típics sempre fil a la cita. Sí. Bueno, ja veieu, no? Rovellonets com aquests, o bolets. Rovelló o bolet? Bolet Este o rovelló? seria rovelló. Este seria rovelló. Sí. El bolet és diferent, no? Bolets és, jo em sembla que engarça tota la tipologia Sí, no? Pues molt bé. Bueno, nos anem, no? Que no lo faiguen? Claro. Ah, pues au. Bueno, us esperem aquí a Sant Rafael a partir del 12 d'octubre fins al 14 d'octubre. Veniu i disfruteu de tot el que està relacionat en el món del bolet. Au, adiós, anem-on. Only you downed me with reveries of days